Són tres quarts de cinc del matí i ara pararé una mica, però no, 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 no és que vulgui parar, ja m'he posat el pijama i tot, però és que la connexió ha expirado, eh? vull dir, no, no, no puc jugar perquè hem rebentat, o estem rebentant la palabra dos, de manera que deixarem reposar una mica la màquina, de passada farem reposar una mica també aquesta i d'aquí unes horetes continuem durant tot el dia o demà.